a mitja. Bon Mar, el peix congelat més fresc. Pels experts en peix i per qui vulgui gaudir de l'autèntic sabor islandès. Aquesta Setmana Santa la pots passar a diferents llocs. Pots anar a la platja. Pots anar a esquiar. També pots visitar la família al poble. O pots guanyar un viatge a Islàndia amb Bon Mar. Descobreix els meravellosos paratges islandesos amb els precuinats i el peix congelat Bon Mar. Entra a la nostra web www.bonmar.com i informa't de les bases del concurs. Bon Mar, el peix congelat més fresc. Benvinguts de nou. Arribem a l'última pregunta del nostre concurs. La paraula que heu de relacionar és Bon Mar. Qualitat, Congelats. sabor, Varietat. precuinats, Islàndia. viatjar. Viatjar. Sí, ara comprant els precuinats i peix congelat Bon Mar entraràs al concurs d'un viatge a Islàndia i coneixeràs la llar del millor bacallà. Informa't de les bases a www.bonmar.com. Bon Mar, el peix congelat més fresc.